El curs passat vam celebrar un somni. Te'n recordes? Don Bosco va somiar als 9 anys que els llops es convertien en corders. Comencem un nou curs. Davant nostre s'obre un temps per treballar per un futur millor. Perquè nosaltres som futur. Un futur en el qual no estem sols. Mira al teu voltant. Sempre estem convivint. A classe, al carrer, a la parròquia, al pati, a l'equip de futbol, al grup de ball, fins i tot a Instagram i TikTok convivim els uns amb els altres, encara que sent diferents. Jo, tu, ella, ell, nosaltres som. I convivim en el mateix món. Estem convençuts que Déu estima el món. Volem aprendre a conviure, compartir i agrair l'amor de Déu que omple d'esperança el nostre futur i el de tots. Estem convidats a obrir la nostra vida a les necessitats dels altres, a viure amb generositat i solidaritat. Fan falta persones que sumin, que multipliquin, que no només s'ocupin dels seus interessos, persones que visquin de bon rotllo, que perdonin, que regalin somriures, capaces de conviure amb optimisme i esperança. T'apuntes a construir un món així?